Bona tarda i benvinguts i benvingudes a la llibreria de la cooperativa Arquitecte Jordi Capell. Avui per presentar un llibre que fa molt de temps que el Raül tenia ganes de presentar. De fet, n'hem anat parlant durant uns quants mesos. Jo crec que tots el coneixeu, però com que em toca fer l'escaleta de tots els que sereu, avui tindrem el Raül Avilla, el Toni Solanes, la Cristina Gamboa, la Sandra Bestraten i el Tonet Font, molts d'ells sospitosos habituals del local, per presentar el llibre Herramientes col·laboratives per arquitectures de cabecera, que en realitat, miro que ara ho parlàvem, jo quan el veia fa, no sé, poder fa 3 mesos, em va semblar que era com un vademecum, on podies trobar-ho tot. O sigui, tinc aquest problema, cap aquí, pàgina 24, on hi ha 114 exemples, doncs, diguem-ne, que em donava la sensació que hi havia tot, però sobretot tot allò vinculat amb algo que altres professionals tenen molt clar, i ara penso en els advocats, que tenen l'advocat d'ofici, que és aquella persona que dona resposta a una societat que no pot pagar-se un advocat, diguem-ne, d'aquests que tenen preus astronòmics, i que això doncs no passava en el nostre món. I penso que arquitectes de capçalera dona resposta precisament a aquesta mancança que estem malauradament tan acostumats a veure. Jo poca cosa més que agrair-vos a tots que hagueu vingut i als ponents, encoratjar-vos a dir-ho tot, i poca cosa més que això, que agrair-vos i som-hi, Toni. Ostres. No sé qui li toca. Jo pensava que començava el Raül. No? Sí. El format, si us sembla bé, és que faré una petita explicació de 10-15 minuts de què és el llibre i què hi podeu trobar, i després que els convidats i convidades facin una petita intervenció, i a partir d'aquí doncs, fem una conversa coral i plural. En primer lloc, agrair a la Capell, als convidats i convidades i als assistents i assistentes per estar aquí en aquesta tarda, compartint un dia molt il·lusionant, que és la presentació del llibre. Un llibre que s'ha editat per l'editorial Arquine en 2 versions, castellana i anglesa. Un llibre del qual jo en soc autor, però és important mencionar que això sorgeix d'un projecte col·lectiu i col·laboratiu, que és Arquitectes de Capçalera. És un projecte que sorgeix de l'Escola Pública d'Arquitectura de Barcelona, de l'ATSAP, en un moment en el qual, com comentava el Marc, s'identifica una necessitat d'una vinculació directa dels arquitectes i les arquitectes amb la societat i una visió directa de la dimensió política de l'arquitectura. A partir d'aquí, l'únic diagrama que ensenyaré és aquest d'aquí, i és el moment en el qual s'identifica aquí que els arquitectes, normalment, de tot el que és la proposta de projecte, fem només disseny i execució. Això és el que normalment ens ensenyen que fem els arquitectes i per el que ens entrenen a l'escola també. Però en els projectes comunitaris s'identifica que els arquitectes s'impliquen en fases des de molt abans, des de planificació, segur que diagnosi, a vegades gestió, fins a convivència, no? i la transferència de coneixement. I això les persones que m'acompanyen en saben molt, espero que després també puguin explicar la seva experiència. Però la pregunta és, en el moment en el qual els arquitectes no només dissenyen i executen, que també, quines són les eines que utilitzen? De quina forma ens qüestionem els rols tradicionals de l'arquitectura i podem expandir, en cap cas substituir, els límits tradicionals del nostre coneixement? Aquesta observació parteix també de que un tipus de projectes que adreçàvem des d'Arquitectes de Capçalera no som els únics que ho fem ni a la ciutat de Barcelona, ni al país, ni històricament, sinó que estem plens d'exemples d'arquitectures que moltes vegades no tenen tanta visibilitat com haurien de tindre, són projectes que no capten la suficient atenció, i per tant un dels objectius del llibre era explicar aquesta manera de fer arquitectura, que insisteixo no substitueix res, sinó que d'alguna manera doncs, el que vol és expandir-lo i visibilitzar que com a arquitectes per afrontar determinades situacions necessitem un altre tipus d'eines. Unes eines que inclouen en primer lloc un procés d'escolta directa a usuaris i usuaris, en aquest cas són 2 estudiants del taller d'arquitectes de capçalera, però que també inclou una predisposició a entendre l'arquitectura com una eina de transformació social. En aquest cas és l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania d'Arquitectes de Capçalera el 2015, dins de l'exposició Piso Piloto, al CECB, en la qual doncs, com a arquitectes ens posem a disposició de qui pogués tindre un dubte, una necessitat
a nivell d'arquitectura, a nivell d'habitatge, i que per tant doncs, enteníem de que més enllà de l'encàrrec professional tradicionalment entès, que insisteixo també ha d'existir, hi ha d'haver una altra forma. No? I d'aquí sorgeix la recerca que tinc l'oportunitat de canalitzar a través d'un programa de doctorat que comença endreçant les eines i els dibuixos que havíem portat a terme des d'arquitectes de capçalera al voltant d'una... un diagrama que entén les diferents fases de projecte. És a dir, jo sóc molt crític amb el que normalment se diu procés participatiu o arquitectura participativa perquè com la paraula sostenibilitat ja no sabem què vol dir. I crec que és molt més adient, i és la tesi del llibre, parlar d'eines participatives o participades o col·laboratives en fases concretes del projecte. És molt diferent que usuaris i usuàries s'involucren en fase de diagnosi, que és preguntar què s'ha de fer i per què s'ha de fer, a vegades de forma vinculant i a vegades no, que en fase d'anàlisi i estratègia, que és quan es posen damunt la taula els rols de poder de les diferents entitats que tiren endavant un determinat projecte, que en fase de codisseny, en fase de codexecució, aquí és una cosa que en el nostre país no és tan freqüent, però per exemple a Llatinoamèrica sí que ho és molt, o finalment el seguiment del projecte un cop està habitat. Entendre que els arquitectes no acabem la feina quan entreguem unes claus, sinó que realment el projecte, l'edifici en ús, necessita també d'un seguiment. Tot això està endreçat amb unes 120 eines en aquestes diferents fases de projecte. És la primera part del llibre. Això és l'índex que es veu a l'inici de cada capítol, on es marca, aquí veieu el diagrama general que us acabo d'ensenyar, que és aquest d'aquí desenvolupat més en detall, amb les diferents estratègies, i cadascuna d'elles està sempre explicada amb una petita explicació i una sèrie d'exemples referenciats. No? En aquest cas, per exemple, intervencions en sèrie, entendre que quan es vol fer una intervenció o una contribució a un espai, pot ser millor fer petits edificis o petites intervencions arquitectòniques urbanes, pot ser molt més efectiu que fer un gran edifici. No? La idea de les trobades amb agents, i aquí també aprofito per explicar que hi ha una recerca històrica en projectes d'arquitectura que ens han explicat sempre des del moviment modern i des de l'arquitectura heroica, i en canvi han tingut un altre vector. No? En aquest cas, per exemple, Renzo Piano i Álvaro Sisa, en projectes comunitaris en una època jove, la importància d'entendre que l'incloure la comunitat no era una obligació, sinó ho van veure com una oportunitat per millorar el projecte. De fet, Sisa, aquest projecte és a Malagueira, acaba dient que no saps realment si ell és l'autor d'un projecte de tants agents que han participat. I, en canvi, si preguntem a qualsevol arquitecte, Quinta de Malagueira, el projecte d'habitatge és del Sisa indiscutiblement, no? I ell mateix s'ho qüestiona. Entrevistes, oficines locals de recolzament tècnic, aquest és una imatge del llibre en anglès, però per exemple el menjar com a catalitzador, com a un element que pot aglutinar persones de diferent entorn social, econòmic i idees polítiques al voltant d'una determinada conversa. Exemples, per exemple, de fase de disseny, no? Declarar zones temporalment autònomes, el moment en el qual es volen fer intervencions que no estan legalment permeses, per tant es busca una esquerda legal perquè això pugui ser executat. Temes que tenen a veure amb la sostenibilitat i el reús de materials, incloure usuàries en la fase d'execució, en el qual doncs, poden expandre o modificar en aquest cas els seus habitatges, o un tema d'avaluació que també és molt important i moltes vegades oblidat pels arquitectes, i és com decidim o com estem d'acord que fem bona arquitectura. I aquest és una gran caixa de Pandora que mai acabem d'obrir o de qüestionar-nos, i en canvi doncs, ha d'incloure d'alguna manera que hi hagi un feedback o que hi hagi una altres veus, no? Més enllà de les tècniques. Aquesta és la primera part del llibre. La segona part fa el camí invers. Analitza 14 obres d'arquitectura, sobretot a Barcelona i a l'àrea metropolitana, des del punt de vista del procés. És a dir, quines eines que s'han empleat en el procés distingeixen aquesta obra d'una obra convencional. Què fa diferent la borda d'una promoció d'habitatge públic? A part de moltes coses, i aquí tenim la Cristina Gamboa, que després ens en parlarà. No? Però en cadascun d'aquests projectes veieu aquí uns codis que el que fan és referenciar a les eines que s'han explicat anteriorment. És a dir, la idea de que això no només sigui una sistematització d'un coneixement que moltes vegades estava dispers, és a dir, el que em vaig trobar quan vaig voler fer el llibre era que quan es parlava de processos participatius o de codisseny eren idees molt difoses, no se transmetien d'una forma que fos replicable, i això és un primer intent perquè siguin el més específiques possible, però a més que això sigui instrumental en projectes que són d'habitatge, que són d'espai públic, que són de rehabilitació, que són de paisatge, és a dir, són processos que no depenen del tipus de projecte. No és necessari que sigui un habitatge cooperatiu, que ja per la tipologia és evident, sinó depèn molt més de la voluntat de la promoció, de les usuàries i per suposat dels tècnics i tècniques. No?
exemples més grans, exemples petits, com l'Escola Arcàdia, que està a Can Batlló, Can 60, que és un projecte que participem des d'Arquitectes de Capçalera, bueno, fins aquí els 14. No? I ara, només un parell de minuts més per explicar-vos com s'ha gestat això, que és una part maca d'explicar també quan un veu el llibre, el resultat no deixa de ser un objecte, però hi ha tota una part al darrere. Això són les diferents versions del llibre fins a la setena que vaig anar desenvolupant durant 3 anys com a part del doctorat. Primer va ser una recopilació de les eines que teníem a mà o del nostre propi arxiu, després va haver una part històrica, però la part més important va ser aquesta. Va ser quan una de les versions anteriors del llibre es va testejar de forma directa, i aquí em torno a referir a la Cristina perquè va ser una de les persones participants. Vaig portar la caixa d'eines en fase inicial i vam dir anem a analitzar la borda i anem a analitzar la comunal, crec que va ser, a través d'aquestes eines. És a dir, quines eines he utilitzat que jo hagi d'incorporar perquè me les he oblidat, i al revés, quines eines de les que jo he utilitzat potser us poden servir. I això es va fer amb 7 col·lectius de Barcelona, amb Cel Obert, amb Arbac, amb La Col, amb Mut, no me'n voldria deixar cap, en qualsevol cas. I després l'altra part és aquesta que veiem aquí amb la Zaida Moixí, professora de l'Escola d'Arquitectura dins el taller temàtic d'Arquitectes de Capçalera. Es va demanar als estudiants que dissenyessin el procés del seu projecte, és a dir, no un objecte formal que normalment és el motiu d'entrega, que té unes dimensions i una materialitat, sinó com seria el procés per arribar a un determinat resultat que ha de ser indeterminat, és a dir, s'ha de deixar un grau d'obertura en el qual com a arquitecte no controlaràs tot. I per tant, en quin moment el teu projecte està sotmès a un qüestionament intern i a una conversa amb altres agents. I ja per acabar, explicar que a la darrera part del llibre hi ha un petit manifest d'Arquitectes de Capçalera que vam fer per celebrar els 10 anys i amb motiu de la publicació del llibre, que d'alguna manera explica pues, què és Arquitectes de Capçalera i quins valors doncs van intrínsecs amb aquesta forma de fer arquitectura. I jo crec que ja està, ho deixo aquí, si us sembla fem aquesta roda de paraula, i moltes gràcies a tots i totes per vindre. No sé qui vol començar. Si vols, jo començo. Doncs, bueno, primer que tot felicitar perquè el Raül i tot l'equip d'Arquitectes de Capçalera, perquè realment és un treball complex, no? de fer possible que tots aquests processos que moltes vegades no són fàcils de fotografiar, no? Que és precisament tota aquesta complexitat de com s'ha fet possible moltes vegades un projecte, jo crec que és un repte, no? de com cartografiar, com dibuixar. Però bueno, jo el que volia una mica parlar, no tant com a companya, no? A nivell acadèmic, sinó més com a col·legi d'arquitectes, una mica celebrar que l'Escola d'Arquitectura de Barcelona tingui un taller temàtic com Arquitectes de Capçalera, perquè d'alguna manera el que permet és, no? Com una escola també gran i complexa i diversa i que té un estudiantat també molt divers, doncs que els itineraris professionals, perquè m'agrada una mica descriure que jo crec que és un itinerari professional, doncs tingui cabuda acadèmica a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, que és una escola de referència a nivell europeu i internacional. I jo crec que això és molt important perquè, bueno, i celebro justament a BTV, com sabeu, ara amb les setmanes d'arquitectura, diumenge vam veure, no? Doncs, bueno, la importància a nivell acadèmic, no? De que els professors de projectes també són arquitectes que exerceixen. Al final, el nostre laboratori és l'arquitectura, és fer possible l'arquitectura, i que, bueno, realment, doncs, és fantàstic en aquest programa de televisió, que ara no recordo bé el nom, si era Arquitectures Domèstiques, bueno, una mica, bueno, aprofitar-vos que el podeu anar a veure, no? Tots els diumenges a les 9 del vespre a BTV anirà incorporant programes vinculats als valors de l'arquitectura, i crec que és molt important que dins de l'Escola de Barcelona, doncs, Arquitectes de Capçalera pugui aportar, no? Aquest camí dins el món universitari que permeti després, doncs, convertir-ho en itinerari professional, perquè jo crec que al final hem de ser conscients que els projectes moltes vegades seran, cada vegada seran més complexes, no només per la part arquitectònica, no? Perquè haurem de repensar edificis que s'han quedat en desús, d'unes dimensions que obliga moltes vegades a generar diferents programes, que només el fet de repensar el programa, no? Que és algo que fins, podríem dir que els concursos més convencionals, no? L'emplaçament, el programa, tot això ve donat. El que Arquitectes de Capçalera proposa és precisament aquest previ, no? És com abans de l'avantprojecte, per poder fer possible un projecte, doncs aquesta necessitat, no? D'identificar els protagonistes, els actors, fer-los partíceps, no? Perquè realment hi hagi aquest sentiment de pertinença, no? I que pugui generar-se
activar-se. Molts edificis que si no es genera aquesta activació social, doncs no seria possible passar al projecte arquitectònic, no? Que és el que més coneixem, però també m'agrada molt el fet de les estratègies, no? Que a vegades per aconseguir un projecte molt ambiciós i molt gran, a vegades has de fer com petits objectius aconseguibles, no? Petits projectes, petites activitats que el que fan és anar agafant confiança als propis usuaris, amb els arquitectes, no? I agafar confiança entre tots per refer aquestes passes cap a un projecte una mica més gran. Jo bàsicament també el que vull una mica és destacar sobretot és que, bueno, per la part més del col·legi, no? Que aquest llibre jo crec que, bueno, ens ajuda a que això entri amb els nivells que hi ha d'altres publicacions, però també penseu que l'arxiu històric del Col·legi d'Arquitectes, que té 2 milions de documents i que és, bueno, una de les joies més preuades que entre tots com a arquitectes ens anem, bueno, protegint, una mica compartir que tenim l'arxiu de Xavier Valls, que és el qui va impulsar el Pla Popular de Santa Coloma de Gramenet, juntament amb el John Turner, que com sabeu és un referent arquitecte anglès que ens ha cedit tot el seu arxiu, que el tenim aquí, és el primer arxiu d'arquitecte, diguem, internacional, i que ens permet una línia nova obrint el Col·legi d'Arquitectes, a part de tenir, doncs, molts arquitectes de grans obres arquitectòniques, també d'aquests arquitectes que han estat acompanyant processos de planejament urbà o de transformació urbana i de ciutats, on realment, com John Turner sempre acompanyava, no?, amb tots els processos d'autoconstrucció, fins i tot de la ciutat, no?, quin és el rol de l'arquitecte per fer possible que la ciutat avanci. No? I jo crec que és important, doncs, destacar, no?, els arquitectes de capçalera com aquesta part de la professió imprescindible també per fer possibles, doncs, que la ciutat segueixi creixent. I, bueno, de moment, si us sembla, deixaria aquí, us passo la paraula. No sé, Toni. Toni, tu que ets... Sí? Coneixes bé... Ah, bueno, sí, sí. Vols enllaçar tu que coneixes bé com a agrupació de sènior, no? També del COC. Està encesa la llum? Doncs ara no. Sí. Home, esclar, el sènior té el perill que surten unes pallisses d'aquelles de l'abuelito. I és clar, el primer que... Jo aquest dematí he agafat el llibre i dic, aviam, és tan extens això, és a dir, ja quan el vaig veure la primera vegada, Raül, ja t'ho vaig dir, és que hi ha una currada aquí, hi ha una pancada, però tan gran. I llavors m'ha agafat el tema claríssim, que és el tema del conflicte. Dic, jo vull parlar dels conflictes. I llavors, conflictes, quan el primer és això, la història de l'abuelito, jo l'any 73 vam fer amb una colla que ens dèiem La Pera, un projecte amb 14 famílies que els vam deixar decidir, ens van acabar posant-nos mocions de censura als tècnics, és a dir, clar, no sabíem res, no? Ojalà haguéssim tingut això, però l'anècdota maca és que al cap de 50 anys, i vaig tornar fa 2 o 3 anys, com estava en un altre tema de cohousing que al final va acabar malament, amb el Raül també, i ens vam fer unes abraçades, allò, emocionants, no? És a dir, aquella gent que estaven bé, és a dir, havia funcionat, tot i les mocions de censura havia funcionat. El segon tema de conflictes és una conversa que vaig tenir fa molts anys també amb l'Ulisses, no sé si us sona, el José Luis Escorihuela, que és un expert en resolució de conflictes amb comunitats. I aquest tio em va dir una cosa que em va cridar molt l'atenció. Parlava de coaldees també, o d'una certa escala, i em deia, no, és que cada lloc, cada espai és diferent per tractar un tema diferent. És a dir, no es poden fer les festes al mateix lloc que us reuniu per tractar els conflictes. I aquí això ho he lligat amb una història ja que a alguns potser els semblarà esotèrica, que és la revista GEA, no sé si la coneixeu, de l'associació GEA. L'últim número, que és sensacional, parla de la memòria dels llocs. És a dir, hi ha pensaments desenvolupats i també tinc alguna experiència de que la matèria té memòria. I acabo aquí. Bueno, acabo aquí aquest exemple. El tercer impacte que em va produir molt va ser, per exemple, un viatge fa també bastants anys a Medellín, al Morro de Moravia, era on te tiraven les escombraries durant no sé si 50 anys, i s'hi havia anat aposentant immigrants del mateix. Ah, bueno, tu deus conèixer molt bé, Josep Maria. Ja, i tu també. I esclar, el procés participatiu que van fent allà, el record que tinc més potent és del no sé, un regidor o algú de l'Ajuntament que es deia, no, és que nosaltres aquí, perquè la gent no volia marxar, esclar, es feia vida de barri a sobre les escombraries.
I llavors deia, no, nosaltres podíem portar l'exèrcit, els portem als edificis nous i ja està. I va dir, però no ho farem, no ho farem mai això. Diu, el que fem és agafar els líders de cada petit barri o a cada sector de ciutat i llavors treballem amb aquests. No? Hosti, ho vaig trobar preciós. I els últims dos exemples són molt actuals, molt actuals. I un d'ells surt la foto aquí i és l'espai Chema, no sé si ho coneixeu, que el vam fer amb una associació que ens deien BAM a la plaça dels Àngels i al cap d'uns anys es va traslladar al Poble Nou, al Connector, i fa una setmana m'arriba una carta de socors de la gent que ho porta ara. Esclar, que ho vam començar ja, doncs tothom ha fet altres coses i ara hi ha gent nova, hi ha una parella d'argentins molt macos i no hi ha ningú amb titulació i sembla ser que l'Ajuntament els hi vol tirar a terra. Llavors faig una cria de socorro, no sé com, no sé què, és a dir, ja hi ha algun equip de gent treballant, però bueno, passa això, no? És a dir, quan jugues en el límit aquest com el Cirujeda, no? En el límit de la normativa, de no sé què, doncs et trobes amb conflictes d'aquests. I l'últim és molt maco i està per aquí la Júlia Brull, que també em va venir a buscar un dia d'aquests, i aquest es tracta de salvar una planta. Al Poble Sec hi ha una, ara no me'n recordo quina era l'espècie, no sé si te'n recordes. Bueno, ens ho va dir la Cristina Casali, que també va venir i que en sap més de jardineria. És com una trepadora que omple ja les façanes de tres edificis, dos més els omplia i bueno, els havien tallat, els havien podar. Preciós, verd, una meravella. Bé, doncs es veu que algú va ensopegar i ara la volen tallar. I dius, home, és a dir, el pla verd de l'Ajuntament de no sé qui, 2000 no sé quantos, és una defensa del verd de la ciutat, estem tots defensant. I una cosa tan maca, ara per un problema de sensibilitat, està corrent per ell, no? I acabo aquí ara. Jo? Bueno, primer de tot, bona tarda i també donar gràcies al Raül doncs, per convidar-me a estar avui aquí. Bueno, hi ha una part que parlo també com a amiga, no? Com haver pogut com seguir de prop el procés i recordo viatges, coincidíem donant classes a Londres i en l'avió anava explicant, no?, l'evolució de la tesi, d'un capítol nou i a vegades era interessant perquè era com escoltar amb una veu així, com una veu en off, com una tercera, com els processos que els col·lectius d'arquitectura, les cooperatives i totes aquelles persones que anem doncs, fent pràctiques alternatives, doncs, amb una narrativa al darrere doncs, potent i que articulava, no?, el sentit, la rellevància. I era com, bueno, com que realment com que significava, no? Posava com el sentit en moltes de les coses que a vegades fèiem una mica des de la intuïció. I d'alguna manera, ai, perdó, que això ja m'has dit abans que seria difícil amb el micro. Doncs, i veure com va anar com aflorint la idea doncs, d'aquest manual. No? I com deia el Raül, va arribar aquest dia, com que va arribar a la Col, va posar sobre la taula aquest llibre que podia obrir-se per davant i per darrere i doncs, a començar a mirar quines eines utilitzàvem en els projectes. I clar, nosaltres tenim la sensació que una mica en aquell moment a l'escola, tret d'arquitectura i política i com d'espais no, com molt petits que obrien una nova manera de fer, havíem tingut poques referències no, sobre aquestes arquitectures que ara doncs, estan recollides en el llibre. He estat molt des de la pròpia pràctica, des d'anar de fent descobriments, doncs, com pot ser que no coneguéssim doncs, l'experiència de Renzo, no sé, o de Cisa. Era com algo de que havíem d'anar com generant no, en aquesta caixa d'eines. I hi havia algo molt d'aquest punt de prendre com les experiències eren a escola per nosaltres, però no havíem tingut tampoc l'espai a vegades de parar a reflexionar un cop fet, no? I arribava i començava el Raül, què s'ha fet servir d'aquestes eines? I havies de posar-te a pensar com aquesta dissecció que costava fer-la. Jo recordo dir, ostres, això sí, o aquí no, però en aquest moment de la diagnosi o era en el codisseny? I ostres, però realment són moments en què et feien reflexionar moltíssim, no? Generaven com un enriquiment, no? I per això també aquesta gratitud de poder participar, de poder haver portat amb algun document o que ens demanava com que busquéssim aquell document que podia com explicitar alguna de les eines. No? Però bueno, doncs, crec que en aquí per mi ha estat com molt l'exemple de que faltava totes aquestes historiografies o aquestes mirades sobre aquestes altres pràctiques alternatives que moltes vegades
a més, la manera pròpiament de fer la recerca en aquest àmbit també és oberta, també és diferent, no? I per tant, també com posar el valor en el fer del Raül a l'hora de generar aquest document acadèmic, per tant, també és com donar la volta i sobretot volia com, també com destacar, no? Aquest moment en què a vegades hi ha molta recerca que queda en el món de l'acadèmia. I per mi també la rellevància d'aquest llibre és com de nou tot aquest coneixement torna a tots els que hi estem implicats, els que estem doncs, treballant d'aquesta manera i sobretot també els estudiants, no? Aquesta fotografia de l'escola, aquestes capçaleres, però també els alumnes de primer, de qualsevol dels cursos, que tenen tot això de nou allà, no? I que per mi és com un canvi de paradigma i un gran valor. No? I simplement doncs, per acabar amb aquest tema de la pedagogia, algo que també quan avui tornava a mirar, no? Aquest punt del mapeig des de el que no es veu, el que és social, el que és físic, no? I aquest punt de posar nom a les coses i a vegades per mi ha estat també algo molt important, no? I em recordava Freire quan deia doncs, la importància de posar nom com a part del procés pedagògic i d'agafar consciència. I llavors, bueno, bàsicament simplement volia com acabar destacant aquesta part tan rigorosa, metòdica, bueno, aquesta categorització des dels mapejos, des de les paraules que forma part del llibre, que per mi és imprescindible. I bueno, crec que tinc altres com comentaris que potser aniran sortint, no? Però bueno, volia com esmentar aquests punts. Estàs enxupat. Bueno, senyor, també agrair-te molt la invitació, no? Com a amic, company, i, no? Que a més tinc la sort de col·laborar amb tu i aprendre molt de tu tots els dies, o sigui que moltes gràcies primer. Per tant, no? parlo d'un amic, perdoneu si sóc poc objectiu. Jo he vingut aquí a reclamar el valor d'aquest llibre, em sembla que és un llibre molt valuós, no? Els que som una mica més grans, no? Segurament mai hem fet aquest esforç, no? De rigor metodològic, d'entendre les eines, de treballar-les, de repensar a través d'aquestes eines la participació. No? Em sembla que és un llibre que és molt potent i que s'ha, bueno, que s'ha de reclamar, s'ha de llegir, no? I que és un gust. I voldria explicar algunes, no, experiències o circumstàncies, no, en relació al llibre. No, efectivament ens permet repensar el rol de l'arquitecte, jo crec que, no, el Sandra ja ens en parlava, de reclamar, no tant aquesta idea d'advocat d'ofici, segurament, no, sinó aquesta idea sí forta, no, de l'arquitecte com a servei públic, no, com a valor de servei públic, com algú que està, no, al servei de totes les persones, no només de qui té capacitat econòmica o és promotor, no, o no segueix sent només les eines de poder, no? Que d'alguna manera és el que li ha passat tradicionalment a l'arquitecte i a l'arquitecta. No? Em sembla que té aquest valor de repensar la participació que efectivament amb molt bona intenció es posa, no? Legalment en qualsevol projecte públic, en qualsevol planejament, però no queda massa definida i, no? Sabem que hi ha molts processos de participació bastant buits. Em sembla que, no? Aquesta redefinició del que ha de ser la participació, com ha de ser a través de les eines, no? Com té un valor, crec que és clau i crec que ens ajuda molt a repensar com fem les coses, no només des de la intuïció, sinó, no? des de l'aplicació de les eines, des del coneixement de les eines. Però em sembla que també és una reflexió molt, molt necessària i molt precisa, no? En una ciutat que ja està molt consolidada, però alhora està molt amenaçada, no? Que requereix una idea de, no? De transformació, de manteniment, de convivència, no? De resolució de conflictes, com es parlava abans, diferent, no? A la ciutat que s'anava resolent més o menys a través de la idea del projecte nou, ja sigui, no? D'una rehabilitació d'una obra nova. No? Aquí és com a més complicat, no? Entra molt més aquest procés lineal en el temps que ens explicava i que crec que és clau. No? I per últim, compartir, per intentar-me aplicar jo d'aquelles, no? Normes de participació, d'intentar no parlar més de 2 minuts o de 3 minuts, compartir que vam tenir la sort de poder fer el seminari de, no? Com a docent, vam poder fer el seminari el curs passat d'arquitectes de capçalera. I bueno, a part que va ser, no, magnífic perquè vam disposar doncs, de 4 sessions i es va poder explicar molt bé. Després, clar, recordant els cursos anteriors, no, com s'ha explicat als estudiants, no, com van actuant, no, jo crec que també té com aquest valor molt important ja de canviar el punt de vista de com mirar-se, no? En el nostre cas era un barri, perquè sempre treballem doncs, en un barri, amb el veïnat del barri, amb els projectes que els interessa, com ja també ajuda, no? A repensar des del minut zero, no? aquest lloc, no? Que no només és un lloc físic, no? Sinó que també és aquest lloc social.
I per tant, bueno, doncs això, crec que no he de vendre el llibre perquè som tots família i segur que tots el teniu, però crec que és un llibre que realment és molt potent, té una feina darrere impressionant i agrair-te que ho hagis fet perquè realment ens ajuda moltíssim al dia a dia. Gràcies a vosaltres. Obrim, si us sembla, un torn obert ara per qui vulgui fer alguna contribució, discutir, no està d'acord o està d'acord, o explicar qualsevol cosa. Amb aquest micro és per passar-lo. Només una puntualització que és interessant, i és que has comentat que aquest llibre s'ha de llegir. El bo d'aquest llibre és que s'utilitza, no que la llegeixes. O sigui, és una eina realment per utilitzar-la. Jo quan estava fent la maquetació de Raül, vam arribar a cobrar, no? Ostres, que això hauria d'estar ple de fang, aquest llibre. Hauria de tenir paper hidrofugo impermeable que es pugui mullar perquè el portes a l'obra i se te cau i l'aixeques i el tornes a utilitzar, el fiques a la bossa, és una eina de campanya, no? I simplement això, és una comparació, un objecte que s'utilitza. Només una pregunta, Raül. Aquest llibre jo crec que està molt enfocat o parteix sempre com a de projectes on les usuàries i usuaris són molt presents. No? Però de cara als edificis públics, no? L'administració, el concurs públic, no? Ara que estic també treballant el concurs dins de taula de concursos aquí al col·legi, com creus que aquestes eines o aquest procés es pot incorporar abans del concurs públic, no? Perquè, clar, com deia la Sandra, és una feina d'abans de l'avantprojecte. Per tant, a l'hora de fer unes bases de concurs, aquesta feina hauria d'estar ja feta, no? Aleshores, com es podria actuar des de l'administració per poder incorporar tota aquesta riquesa? Pues jo crec, si em deixes, jo crec que tenim un referent bastant interessant, que és que el nou document, la nova guia per construcció d'escoles públiques o transformar, que es diu Nous espais, nous aprenentatges, ha canviat la normativa de construcció d'escoles, però per mi el més revolucionari d'aquest document és que, igual que quan es fa un concurs tens un topogràfic, tens una informació del lloc, tens un projecte pedagògic. I aquest projecte pedagògic incorpora un procés participatiu en el que moltes vegades arquitectes col·laboren en intentar precisament les preguntes i tot un protocol, que és una informació valuosa per després poder fer el projecte, no? Aquesta, la biblioteca de l'escola s'obrirà els caps de setmana, vull dir, diferents casuístiques que són una informació imprescindible per fer els projectes. I jo crec que això pot ser un bon referent, si ho ha pogut fer la Generalitat al Departament d'Educació, podríem estirar, no?, aprofitant aquest aprenentatge. El més difícil en tot aquest procés va ser que els arquitectes de l'administració que avaluaven les escoles, fins ara era molt fàcil perquè teníem aquella normativa que era com un trencaclosques de peces i al final era un checklist, si no, ja està. Ara, evidentment, els és més complexa perquè entren moltes més variables, els projectes són més diversos, però precisament responen millor a les necessitats i de fet aquest document va néixer perquè de fet el director d'infraestructures en aquell moment d'edificis públics es va negar, i bueno, em va agradar que digués, és que no vull inaugurar més escoles, que a la vegada que les inauguro estic aprovant preus contradictoris per tirar parets dels edificis que estem inaugurant. Llavors, crec que això doncs, ens ha de fer aprendre de que si hem estat capaços, no, de que realment una normativa i un procediment de concursos s'ha canviat, i per mi també el més interessant és que hem obligat de que un any després d'haver fet el projecte i haver entrat a funcionar aquest projecte que ha nascut amb aquest projecte pedagògic, s'avalua. S'avalua perquè el document d'aquesta nova guia no esperem 30 anys a canviar-lo, vull dir que si ja veiem alguna cosa que s'ha de canviar, és un document viu que pot permetre ajustar coses, no? I crec que aquest aprenentatge que s'ha fet ja des de l'administració crec que seria molt interessant, no? Amb tota aquesta experiència que sí, i que aquesta publicació jo crec que li dona aquest rigor una mica enciclopèdic, i de manual, però que ens permet posar-li que això és, bueno, que és una cosa sèria i que realment és valuosa i que fa que els projectes després puguin respondre bé a la vida que ha de donar resposta a aquesta arquitectura. No? I crec que, bueno, una mica, vaig viure molt de prop tot aquest procés, va ser molt complex, van ser 4 anys, però es va aconseguir i s'està valorant molt positivament l'impacte
sobretot amb els usuaris, no? que bueno, inaugurem escoles i no tirem enrere el dia que inaugurem, que això no ens ho podem permetre com a diner públic. No? Llavors, bueno, no sé, per si pot ajudar la resposta, de que jo crec que és sí. Perfecte. Això... No, que m'estava fent pensar, Marrel, amb aquesta pregunta, no? Que per exemple la Lleialtat Sencenca, que al final va ser un concurs públic, no? I que va haver-hi un projecte boníssim del ZAC, doncs, que va sortir, parteix d'una reivindicació veïnal, de fet un projecte que va ser acompanyat del Carles a la universitat, però bàsicament va ser en aquest, com el llibre, no? Recull aquesta part de la diagnosi o de quines fases, en aquesta fase inicial, que realment les bases del concurs van estar doncs, elaborades participativament amb els veïns i a més van ser partícips també del jurat, posant com un membre, que era membre de la Col, el Pol va ser doncs, com la veu tècnica però que representava el veïnat en allà. I tenia ser com un exemple en què potser són aquest tema de treballar com per fases, no? Però entenc que a vegades hi ha moments en l'administració que també poden... I jo voldria destacar aquí perquè jo me'n recordo d'aquell moment que clar, a veure, el Carles havia fet un projecte espectacular, no? I el fet de renunciar, no? Com a arquitectes a fer el projecte arquitectònic per poder estar en el jurat i batllar perquè tot aquest procés participatiu es tingués en compte amb la proposta guanyadora, bueno, jo vull destacar que la Col aquí vau ser doncs, molt valents per reivindicar el que aquest llibre està posant, no? En valor, que si no hi havia el risc de que amb aquestes ganes potser més, no sé, no, egoistes, no, de poder fer el projecte, es perdia una confiança que s'havia guanyat amb el veïnat, no? I això, bueno, crec que també està molt bé reconèixer, que va ser una decisió molt admirable per vostra. M'agradaria fer un parell de comentaris. El primer és recollint el comentari que feia abans l'Ivon, explicar que ell ha sigut el meu segon director de tesi doctoral, amb la generositat que el caracteritza, i que hi ha una anècdota divertida també de com sorgeix tot això, i és que quan jo vaig, quan estava fent la tesi i em van preguntar, bueno, qui ha de ser el teu segon supervisor, no? Vaig dir, bueno, jo crec que ha de ser ell, però vaig explicar, és una persona, jo la vaig fer a Londres, és una persona que no parla anglès i que no té un doctorat. Van dir, bueno, fes una carta d'una pàgina explicant per què és el millor director de tesi possible, o segon director de tesi possible. I va passar sense cap tipus de problema. I això ho dic com un elogi, primer a la valentia de fer això, però després entendre que hi ha aquest tipus de coneixement pràctic que ve de la pràctica professional. És a dir, jo crec que és un llibre que no hagués pogut sortir d'una acadèmia estricta. De fet, aquí els quatre que estem, no sé si Toni, tu vas donar classes també en algun moment a l'escola. Sí. Doncs, sí, la sostenibilitat. Doncs tots hem sigut professors associats, no? aquesta figura que està a l'acadèmia i es vincula el que passa a l'acadèmia i el que passa fora. I això és una cosa molt important i molt, molt a reivindicar, aquest rol pedagògic fora de l'escola i també que l'escola sàpigui el que està passant a fora. I en relació al que comenteu, crec que heu explicat dos processos que tenen una gran diferència i respecte. I és, perquè nosaltres també hem estat fent un concurs on t'arriba un dossier de participació i de més, no? Jo crec que el que has explicat de la lleialtat té dues característiques que per mi són fonamentals i que no sempre es compleixen. El primer és que tens un interlocutor únic, és a dir, tens un interlocutor durant tot el procés, que no és algú que fa una diagnosi, se fa una pregunta i després hi ha un tècnic que no ha parlat amb el primer i com a arquitecte reps un dossier de a les usuaris se'ls ha preguntat, no? I tens un informe que la major part de vegades ningú es llegeix, és a dir, tens algú que fa seguiment del projecte i que fa seguiment des d'abans fins a després. Si tornem al diagrama aquell que està abans, no és disseny i execució, és diagnosi, negociació, anàlisi i estratègia on es fan les bases del concurs i després supervisió de i també el post, no? És a dir, això s'ha de reflectir a les bases i s'ha de reflectir als honoraris, que aquí entraríem en una altra conversa, no? Però som capaços i realment fem una contribució quan abordem totes aquestes fases. I la segona és que aquests processos siguin vinculants i el fet de que hi hagi persones al jurat és el que ho fa vinculant, perquè si no, doncs, moltes vegades hi ha una desconnexió, una fragmentació del coneixement o de les fases de projecte que fan que no pugui haver-hi cap consecució. Al final el que fas és que fas un pitjor edifici com a societat o com a dissenyadors o com a promoció, tots plegats. No? I la pregunta és, o sigui, com podem col·laborar entre les diferents persones involucrades en fer aquestes arquitectures per tindre el millor resultat possible? I aquí anem a què és la bona arquitectura, segurament. I la bona arquitectura és la que s'utilitza i la que la gent se'n sent orgullosa i se la sent pròpia. Per mi seria una de les definicions importants. A pesar de que sembla que està tot dit, jo volia introduir un vector nou. I ara, quan has dit lo de bona arquitectura, no sabia si dir-ho o no, però quan has dit bona arquitectura, sí, he pensat s'ha de dir això. Jo quan baixava cap aquí amb el metro, me truca una senyora que conec de fa molts anys, que té síndrome química múltiple i és hiperelectrosensible. Sabeu de què va això?
aquesta senyora em diu, escolta, viu fora de Barcelona, diu, Toni, em pots dir alguna casa, alguna cooperativa o alguna cohousing o algun edifici que s'estigui venent que jo pugui anar a viure a Barcelona? I li he dit de dir que no, i li he hagut de dir que no ho sé, no en sé cap. És a dir, aquesta gent, aquesta senyora viu en una caravana i se'n va d'aquí cap allà perquè jo la vaig assessorar un temps per buscar un solar per edificar i al final vam trobar al Maresme, la parcel·la valia 400.000 euros, vull dir que dius... va anar a parlar amb el Mariano Bueno, que també està darrere d'aquí, no? I el Mariano li va dir una cosa que és terrorífica, diu, no, no et pots comprar res, perquè avui no hi haurà cap influència, cap electromagnètic, però d'aquí 4 dies telefònica, amb la 5G, et fotrà una línia per aquí dalt o un repetidor, amb la qual t'han fregit, no? Aleshores, bueno, ja no entro tant en l'electromagnètic, que no hi podem fer quasi res nosaltres, a part de que sí les instal·lacions, és a dir, que la instal·lació sigui biocompatible perquè no ens posem malalts, sinó amb els productes que utilitzem, és a dir, els components químics de les pintures, per exemple. És clar, aquesta gent, és que aquesta senyora va amb una mascareta d'aquelles com porten, no sé, els més fotuts de tots, no van la mascareta normal, i esclar, fa angúnia, no, aquesta gent, que no puguin trobar un lloc per viure. Faig com un altre conflicte que està per resoldre. No, aprofito per compartir-vos que a l'UCT del Col·legi d'Arquitectes hi ha tot un material de salut, no? Unes guies on, més enllà de la normativa, no? El poder saber identificar una pintura quan és correcta, no? Una mica saber identificar, igual que ara quan anem a comprar el menjar, no? Que tots sabem, no? L'oli de palma, no? Doncs l'evitem, doncs poder una mica tenir aquesta informació valuosa. S'hauria de seguir això. I això s'ha de seguir ampliant. S'ha passat a la quota bàsica, o sigui que és accessible per tothom, però el volem ara actualitzar, ara s'iniciarà una campanya. Vull dir que és un material que és bo que sapigueu que el col·legi també està molt a sobre, no? De poder tenir eines com a arquitectes per anar buscant els materials que permetin tots aquests criteris de salut. És que malauradament cada vegada hi ha més gent afectada per aquestes coses. Sí, sí. Hi ha algun comentari més? Jo, bueno, només si et sembla, bueno, és que quan has dit Moràvia quasi em surt el cor, no? Però no, més que res, perquè hi he estat uns quants anys i explicar-vos l'anècdota de com va néixer aquest projecte, no? Una muntanya escombraries, bueno, un problema de salut pública, la gent posava un tub, cuinava, incendis, bueno, tot el que es pugui imaginar. L'anècdota era de tota la diagnosi que es va fer de la muntanya és que allí tenies la taula periòdica, amb això ja està tot dit, no? Però el tema, de fet, a mi em va costar un any acceptar començar a fer el projecte de cooperació, perquè a veure, a Medellín hi ha uns arquitectes que dius, espectaculars, que hem d'anar a fer nosaltres cooperació a Medellín, no? I de fet van anar uns estudiants, dic, sisplau, analitzem-ho, però segur que hi ha arquitectes. I el projecte al final ens vam implicar, perquè jo crec que hi ha moltes vegades, com diu Albert Einstein, no? De que moltes vegades és més fàcil trencar un àtom que trencar un imaginari. Aquí crec que l'imaginari, no, de la muntanya d'escombraries era tan fort per tots els habitants de Medellín que era impossible per ells imaginar-se que allò podia ser una altra cosa, no? I l'única obsessió que tenia l'Ajuntament era construir un mur molt alt envoltant tota la muralla, no, perquè bueno, la gent no tornés a ocupar, no? I clar, nosaltres li vam dir que els murs, per molt alts que els facis, es salten, no? I aquesta no és la solució. I llavors el projecte de cooperació va ser trencar l'imaginari, convertir una muntanya d'escombraries en una muntanya de flors, que, no, màgiques, flors màgiques que fan fitoremediació, però sobretot lluitar contra un mur, no? O sigui, el projecte. I a vegades aquesta col·laboració inclús de persones d'altres contextos va bé, no, per ser capaços d'imaginar. I de fet aquí, doncs, bueno, evidentment vam explicar, vam compartir experiències internacionals, explicar que la muntanya olímpica, màgica, el botànic està a sobre d'unes escombraries, no? I una mica trencar aquestes barreres, no? I Barcelona, que enlluerna tant, doncs, també ha tingut barraques, també ha tingut tots aquests processos, no? I jo crec que aquest llibre serà una eina molt important també en tots aquests contextos, no? D'altres països, que permeti a vegades, no, emmirallar-se i veure que això és una manera també de fer arquitectura i de fer possible que els projectes avancin i es transformin, no? Bueno, més que res, perquè és que va ser un projecte, ara té dificultats, Moràvia ha tornat també, ara hi ha hagut una petita invasió, aprofitant la pandèmia, va ser un moment molt crític. Bueno, és que és una muntanya d'escombraries que ara està a 5 minuts del centre, no? Llavors
bueno, és complexa, no? I la complexitat social realment de Medellín hi és, però bueno, allí hi ha unes líders que s'han fet seu el projecte i que d'alguna manera saben el que hi ha al darrere, però sí que era impactant que les persones no volien marxar d'allà perquè deien, clar, diu, la gent està començant a morir quan surt de la muntanya, no? Clar, el tema dels contaminants que els vas adquirint, a poc la gent deia, no, si nosaltres mengem, jo cultivo ja cebes i me les menjo i a mi em curen. No? Llavors, clar, fer-li explicar a la gent, no? I per què passa això? Perquè la gent s'ha construït aquelles cases i per ells, encara que sigui una muntanya d'escombraries, és el millor lloc del món. No? Llavors, bueno, era també tot un procés també d'acompanyar i entendre, no?, aquest vincle que es genera quan tu has construït la teva casa. No? També, bueno, són espais molt d'aprenentatge i sobretot, bueno, moltes vegades difícils d'anar acompanyant al llarg del temps i que tenen pujades i baixades i això és part del projecte, també està sempre una mica al costat, no? Per quan la cosa es complica, no? Com ens has dit de l'espai Xema, que prenc nota, ho trasllado als arquitectes de Sant Martí, no? I segur que trobarem. I a Medellín també recordo la sensació de respecte i carinyo de la població pel metro. Estava molt més net, molt més net, el metro de Medellín, el metro de Barcelona. Cultura metro. La cultura metro i del metro cable era sensacional, eh? Sí, bueno, aquest sentiment, no?, de pertinença, d'estimar-lo, bueno, això es nota molt amb els barris, no?, quan l'espai públic està cuidat vol dir que hi ha una estima, no? Però en canvi al Morro de Moràvia ens van acompanyar l'exèrcit. És a dir, jo vaig tornar d'aquell viatge amb la impressió de dir, aquí no et cobraran la cartera, fixa't, eh? Però en canvi pots morir amb un tiroteig així de casualitat que d'una banda d'allà. Bueno, aquestes coses són les coses boniques que quan tornes a Barcelona passeges per la nit i dius, uau, que guai, aquí tinc menys possibilitats. Me peguen un tiro. Bueno, és que vivim en un lloc realment privilegiat. Hi ha moltes zones i cada vegada més, malauradament, en molts països que sortir per la nit a passejar és un luxe, no? I això també impacta, no? A vegades també va bé sortir per valorar el que tenim aquí, no? Sí, sí. Okay. He estat ara fa poc a Medellín, ja vam comentar, és un desastre com està Moràvia, fa molta pena després dels esforços que hi heu posat, que s'hi ha posat 10 anys, està pres per la màfia, està totalment arrasat, les dones que van engegar tot el tema de les flors ja no hi són. Bé, és un desastre monumental que et fa pensar bastant en lo meravellós d'aquests inicis d'aquests processos, no? I que aquests processos que les arquitectures de capçalera moltes vegades treballen amb moltes coses molt intangibles, molt dèbils, molt fràgils, molt, molt sutils, la intangibilitat del material en el que utilitzem o s'utilitza en aquestes arquitectures fa molta por que es perdin perquè són molt fàcilment es poden trencar, no? Penso, no sé, el mateix a la borda, dius, home, tota aquella construcció d'una comunitat és tan arquitectònica com la pedra i aquest treball de lo intangible, aquest treball de lo fràgil, aquest treball és tantes vegades per una qüestió aleatòria o potser política o potser social, etc, de cop, o una pandèmia, com deies, no? En el cas de Moràvia, de cop tot allò cau com un castell de cartes. Una cosa bastant dramàtica que també provoca que moltes vegades moltes de les pràctiques d'aquest tipus s'esgoten, no? I dius, escoltes, que l'arquitectura és la pedra, no? L'arquitectura és lo sòlid, no? Totes aquestes altres coses, hòstia, no depenen de nosaltres, no es poden ni ensenyar i per això moltes vegades les escoles diuen que el que fem no és arquitectura perquè parlem de coses que entenem que sí que ho són, perquè tenen aquesta capacitat de transformar, però és veritat que la seva fragilitat també és el seu gran perill, no? Perquè moltes d'aquestes coses, el manteniment, l'atenció, i més quan es porta ritmes acadèmics, és molt difícil de mantenir aquesta atenció, no? I en poc temps tota aquella energia positiva, tot aquell floriment, diguéssim, d'energia potent, no?, que fa engegar els projectes, és precisament la causa de la seva mort, no? I això ho fa duríssim, eh? També entenc, per aquestes pràctiques, tant que no sé, el David Harvey deia amb aquest col·lectiu que s'ha format, que és Urban Front, diu, hòstia, és que els que fan el món són McKinsey, són Deloitte, són aquestes grans empreses, els altres estem fent aquestes fragilitats que al cap de dos crisis ens anem tots per terra i no realment no transformem el món. Per què no d'una vegada ens construïm, diguéssim, des d'aquesta lògica com el capitalisme fa amb les seves eines, no? Per què no des de les lògiques col·laboratives no som capaços d'establir
processos una mica més sòlids, no?, que realment transformin el món, perquè el que fem moltes vegades es perd pel camí. No vull ser pessimista, que no ho soc, eh? Però vull dir que... No, de fet, jo t'anava a dir, ostres, el Josep, ara fent de pessimista, que no ha fet en sa vida, que sempre és el més optimista. No, jo et diria dues coses respecte d'això, perquè crec que són bastant debatibles. Una és que l'arquitectura oficial també té, no, problemes, oficial, totes són oficials, ja m'enteneu, però no, com més establerta, també té problemes d'aquests. O sigui, ara mateix han decidit que enderroquen el bloc Venus de la mina, no, que seria obrir tot un altre debat. Però vull dir, processos zero participats jutge, també sí, sí. No, van com van. Però els veïns, no, ho van portar a judici. Sí, però vull dir que, bueno, alguns veïns, no? Perquè és que clar, és que no, el conflicte existeix. No? O sigui, una cosa és la participació i l'altra és creure que tothom estarà d'acord en tot, perquè no entendríem de què va la, no, de què va la societat. No? Vull dir que no sé si aquesta és la diferència, no? I en relació a la Borda, en relació als projectes d'habitatge cooperatiu, jo crec que, no, aquests terminis llargs són el que poden ajudar, no, a construir, a reforçar, no? Ens inspira molt l'exemple de Viena, perquè crec que és una construcció molt llarga, no, molt cuinada. No? Segurament és veritat que hi ha altres projectes que són molt més petits, estan molt més vinculats a persones, no, que són molt més fràgils, però vull pensar que, no, que des d'aquestes eines es pot treballar amb la mateixa solidesa, no, que treballen, no, aquests senyors que deies de cognoms estrangers. Bueno, jo no puc... No, jo pensava, no, que crec que a vegades ja el procés dona aprenentatges, no, per noves llavors, no, però al mateix temps, per exemple, quan parlem amb projectes que porten 100 anys, com a Suïssa o 50 a Uruguai, a vegades també donen aprenentatges sobre aquesta postocupació, no, o aquest pas del temps. No? Aquest, per exemple, aquestes fites de quan hi ha un canvi generacional que es perden els valors i aquest sentiment de pertinença i quines accions concretes hi ha. No? I jo crec que justament quan en el llibre i en les converses apareixia aquest punt d'un cop s'acaba el procés pròpiament del que seria la construcció, què passa, no? I com aquestes fragilitats poden aparèixer en aquells moments. I per tant jo crec que també anar-nos nutrint d'estratègies en aquestes fases també pot ser com... Per mi són com reptes, no, no tant pessimisme, sinó com reptes que hi ha, que estan sobre la taula i que també donen alguna resposta al llibre. No? Bueno, una mica jo, perquè m'agradaria incidir que evidentment aquest exemple de Moràvia, per a Medellín, no ens oblidem, hi ha un conflicte armat. Vull dir que també la complexitat social no és la mateixa. Però bueno, jo no puc evitar compartir-vos que el meu projecte final de carrera va ser construir una universitat a la selva, a Sant Ignacio de Velasco, i fa una setmana justament, mira, venia aquí amb el Marc a la Capell, el responsable internacional de la Universitat Pública de Bolívia, una mica doncs, dient que està consolidat, que hi ha 4 carreres funcionant i que s'ha construït durant els 2 mesos d'estiu amb estudiants d'arquitectura i 1.000 voluntaris bolivians cada estiu. No? I crec que és important... O sigui, aquests processos complexes també, no? Com mantenir la flama encesa, no? Una mica, que és part del repte. Però us poso una anècdota, no? O sigui, nosaltres hem anat fent, no? I sempre hi ha hagut moments, no, de que alguns alcaldes, sobretot quan hi ha campanyes polítiques, no, d'apropiar-se, no? Que aquest projecte l'ha fet l'alcalde, no? I aquesta manera de construir participativament en zones rurals, on realment, bueno, el tema de classes és brutal, que les persones humils que han construït aquesta universitat van anar a la ràdio i li van dir: perdona, alcalde, ensenya-nos les factures perquè esto no l'ha hecho usted, no? O sigui, també aquest procés participatiu és el que dona força a la pròpia gent a reivindicar els projectes, a que no se'n vagin cap a llocs que no són, no? A que hi hagi transparència de la informació, que no es manipuli, no? Vull dir que jo crec que té molta força i fa que projectes, doncs, moltes vegades hi ha molts projectes de cooperació que no funcionen, i crec que treballar-ho d'aquesta altra manera fa que realment a la gent se'ls ha suat, li han costat i costa més que s'abandonin. No? Evidentment s'ha de gestionar el conflicte, com me deies, perquè és part del ser humà també, no? I que l'esgotament a vegades fa que es necessiti un relleu, no? Que hagin d'entrar persones noves, amb nova energia, i aquesta és part de la feina que hem d'anar trobant entre tots. No? Però jo voldria acabar amb un missatge optimista, aquí que la dona que està aquí al costat, també un procés participatiu brutal, 10 anys d'obres i el projecte, bueno, està funcionant molt bé, no? Un espai totalment autogestionat. Bueno, una mica per donar un missatge que jo crec que aquests processos generen unes dinàmiques molt interessants, no? I molt fortes. Una mica perquè és que Moràvia realment és un tema tot. Està clar que com més bons exemples tinguem, més bones pràctiques, jo crec que serà més fàcil incorporar-les com a aprenentatges. Clar. Si us sembla, fem un parell més d'intervencions.
Sí, no, insistint en això, bueno, diria alguna cosa que potser ja vaig dir també la presentació que es va fer al MACBA del llibre fa uns mesos abans de l'estiu. No, també tornant al llibre, els valors, dels molts valors que té el llibre, no? Un, és aquest, diguem-ne. Totes aquestes pràctiques, lògicament, tenen una teoria al darrere, però diguem-ne, l'esforç és intentar sistematitzar, unificar-ho, trobar les eines. No? Jo crec que això té un enorme valor per consolidar-ho més. I a més, aquest tipus de llibres són gairebé sempre de les cultures angloamericanes, no? Com l'Espacial Agency, no? Del Jeremy Till, la Tatiana Snyder, etc. No? Que és molt angloamericà i aquí el joc és ell, que ha estat al món angloamericà, ha seguit aquest mètode per introduir exemples essencialment llatins, no? Exemples molt més propers. No? Jo crec que també és un altre valor haver girat el repertori d'exemples que sempre són, bueno, de parla anglesa, diguem, aquí és més aviat de parla llatina. No? No, i el gran repte és això que surt, no? Aquí hi ha exemples que de participatius, alternatius, els marges, una certa fragilitat, de moltes bones intencions, etc. Bueno, és clar, quan els expliques sempre et diuen, bueno, sí, però és clar, al món la gent no vol viure en cooperatives, privatitzen l'espai públic, la gent és competitiva, està ple de guerres, de... Clar, i diu, sí, bueno, és cert, però hi ha millores, no? La Sandra ha ensenyat alguna. Jo, per exemple, la Sandra mateixa em va regalar el llibre de les arquitectures de la Barcelona metropolitana dels últims anys i una de les millores, que lògicament pot millorar si seguís més el llibre del Raül, podien seguir-lo més en la fase de diagnòstic de les bases dels concursos, després de seguiment, això que els hi fa tanta mandra de la satisfacció residencial, etc., que aquí la cultura llatina li fa tanta mandra, però clar, la major part dels exemples eren de l'IMAP i de l'IMSOL. L'IMSOL va canviar les seves normes de concurs perquè fos més d'igualtat de gènere, de flexibilitat, i l'IMAP també les ha canviat. I els resultats estan aquí. Falten molt més habitatges, però els habitatges que s'estan fent aquests anys són boníssims. No? O sigui que és una millora a través de millorar aquests mètodes que lògicament es podria implementar molt més. No? Perquè, per últim, el gran valor és també és aquest, no? És un treball universitari que es publica, que a més publica Arquine, per tant té molta difusió en anglès i en castellà i té difusió en molts contextos i que pot tenir molta influència. Com més influència tingui aquest llibre, millor, no? I més arribi a la societat, a les institucions, als concursos, etc. No? Sí, de fet és l'exposició que teniu a l'Espai Picasso, que és la mostra d'arquitectura, 170 obres presentades, 40 premiades, i sí que realment el nivell de l'habitatge públic és brutal, o sigui, realment es nota una innovació importantíssima i de fet em quedo amb les ganes de poder generar treballs de recerca amb les escoles d'arquitectura per documentar i acompanyar precisament també aquests usuaris a que aprenguin a gaudir bé d'aquestes innovacions que porten aquests projectes. Vull dir que realment es nota un impacte. Sí, bueno, primero, Raúl, felicidades otra vez. Yo también me gustaría acabar justo sobre una nota muy positiva, ¿no? ¿No? En el contexto de cómo hemos podido utilizar este libro justo en varios experimentos. Y yo creo que un día en una charla que dimos con Raúl dijo al estudiantado, porque yo creo que aquí estoy muy feliz de ver que hay estudiantes nuestros que están aquí, justo que decía, de todas maneras la ciudad es conflicto, ¿no? O sea, siempre habrá un conflicto. Entonces, de alguna manera hay que entender que los procesos participativos no pueden ser algo como una capa de barniz de más, ¿no? En la arquitectura, sino es que es algo que tiene que generarse directamente desde cómo hacemos los procesos de proyectar, ¿no? Entonces, si de repente la norma no se aplica, pues de alguna manera hay una forma de activismo, ¿no? Y es lo que se ha visto en la historia, ¿no? De la arquitectura de urbanismo, en el cual los movimientos sociales urbanos tienen, ¿no? Que se quiere o no, en la forma urbana tiene una presencia muy fuerte, ¿no? Los espacios públicos, hay espacios, no podemos poner todos los ejemplos que hay, pero Can Batlló, etcétera, todos estos ejemplos que al final nace primero desde un activismo. Entonces, yo creo que solamente la nota positiva es cada vez ganas un poquito en nuevas normativas, nuevas leyes, etcétera, que van cambiando. Y cuando no están, pues las reivindicamos de nuevo, ¿no? Y yo hablo de estudiante porque yo creo que este libro es maravilloso para justo la aplicación en la universidad también, ¿no? Si hablamos tanto de la importancia de la profesión, yo creo también que es muy importante ver que desde la universidad pública tenemos que reivindicar la arquitectura como un servicio público.
pero que a veces no, bueno, yo no lo veo tan claro que siempre enseñamos esto. Entonces, tener esto, tener workshop con un taller temático como Arquitectos de Cápsula, workshop que hacemos de repente cuando vamos a México, que usamos este libro y que tenemos grupos de chats abiertos, que todavía después vemos que la población sigue haciendo cine la fresca en espacio en cual hemos intervenido, pues uno se puede decir, bueno, eso es una nota muy positiva, ¿no? Y yo estoy totalmente de acuerdo, este libro es todo terreno, de alguna manera hay que plastificarlo un poquito más porque lo vamos a usar muchos años. Si os parece, para cerrar, os cuento una pequeña anécdota que nos pasó este verano en Oaxaca, donde hicimos la transformación de un espacio público delante de una escuela primaria con la comunidad de 60 niños y niñas, con sus respectivos papás y mamás y profesores y profesoras, ¿no? Entonces, era la idea de hacer 2 semanas de diagnóstico, conseguimos fondos, volvemos el año que viene y haremos algo. Pero no, después de la primera semana vimos que la segunda había que hacer una intervención espacial directa y a través de un tequio, que son jornadas comunitarias de trabajo voluntario, intervenimos en el espacio delante del colegio. Entonces, convertimos un espacio que era una calle de tránsito rápido con aparcamientos y básicamente un basural, había un espacio público pero un basural, quitamos plazas de aparcamiento y con una operación de urbanismo táctico de muy bajo presupuesto, 1 euro metro cuadrado, materiales reutilizados y reciclados, eso se convierte en un nuevo espacio delante de la escuela, ¿no? Entonces, la anécdota es que cuando va la televisión a entrevistar a los líderes vecinales, porque allí funciona a través de este liderazgo del convive, de los comités de vida vecinal, ellos dicen, no, hemos hecho nosotros el proyecto y la universidad nos ha ayudado, ¿no? En realidad eran 3 universidades locales y nosotros que íbamos desde la UPC. Nuestra lectura era la contraria, o sea, si nosotros no estamos aquí, esto no pasa. Pero lo potente es que ellos digan esto. Es que si ellos dicen, esto lo hemos hecho nosotros, significa que nosotros vamos a defenderlo. Y es cuando aquí creo que nosotros nos ponemos como arquitectos al servicio de que pasen cosas y damos las herramientas, no empoderamos, pero damos las herramientas para que puedan pasar cosas y nos ponemos al servicio. Y yo creo que esto es como una primera aplicación que tuvimos justo publicado el libro, de que realmente esto pues es un inicio. Yo creo que es lo bonito, ¿no? Que es muy perfectible y por tanto se irá mejorando y se irán añadiendo proyectos y herramientas a lo largo de que la sociedad y los arquitectos también vayamos evolucionando y dando respuesta a nuevas necesidades. Y si os parece bien, lo dejamos aquí. Gracias por venir.